Fa una setmana tenia parella, diners, negoci propi, la vida em somreia. En canvi, ara, aquí em teniu intentant conservar la vida per tots els mitjans. Un Rolex? Que no et sents orgullós del meu regal? No, és que sí. I doncs, per què no el portes? Ella t'ha deixat sense més ni més. El Rolex és l'excusa, però la raó autèntica és una altra. És una regla de 3. Si la Mònica t'ha deixat per culpa del Rolex, el Rolex et permetrà recuperar-la. La Rafaela Cortés es una mafiosa muy perillosa. A ver, niño, ¿cuánto dinero has prestado? 10.000 euros. ¿Y los intereses? Se va a quedar por mucho bien. Cariño, nuestra actividad es la extorsión. La meva mare m'ha dit que si no tens els 2.000 euros t'haig de trencar alguna cosa. Te'n recordes del meu tiet? El Rabí, el de la tenda d'antiguitats? Aquest. El Fino és el número 1, el Leonardo da Vinci de la delinqüència. Ningú ha de saber que hi hem estat. Per favor. Sóc un professional. Tinc una idea. M'he quedat sense nòvia, m'he quedat sense estalvis, dec 10.000 euros. La policia ens persegueix. Així que prou d'idees, Elias, prou! Tinc la culpa jo que no estiguis a l'alçada de la Mònica? Sisplau, Mònica, dona'm una altra oportunitat. Recuperaré el Rolex, t'ho prometo. El que jo vull és que em demostres que realment t'importo. Per què ho ha fet?